El Museu d'Història de Barcelona ha presentat el projecte de Vilajoana, Casa Verdaguer de la Literatura. Aquesta antiga masia del segle XIX, on va morir Jacint Verdaguer, es convertirà en un equipament on s'hi faran exposicions i recerca al voltant de la literatura. Vilajoana és una aposta estratègica per la literatura i el món editorial. Aquest nou centre serà un dels actius de la candidatura de Barcelona com a ciutat de la literatura de la xarxa de ciutats creatives de la UNESCO. L'edifici consta de 3 plantes. La planta baixa i el primer pis seran espais fonamentalment expositius. La primera planta també allotjarà les estances de Verdaguer un cop restaurades. El segon pis està pensat com a espai de recerca i estudi destinat a postgraus, màsters, seminaris i tallers de grups reduïts. També serà un espai de reserva de col·leccions i es pretén conservar l'habitatge majordomia de l'època. La programació de l'immoble preveu cobrir múltiples disciplines, fonts i formats. La temàtica envoltarà el món de la literatura i sobretot l'empremta que va deixar Verdaguer, que hi va viure els darrers mesos de la seva vida, però també es vol abraçar la indústria editorial i el món de la literatura infantil.